Camises que es barregen a l'entrada de l'Ajuntament. Minuts abans de començar la jornada castellera de colles convidades de la Mercè, els seus integrants s'enfaixen. Passen pocs minuts del punt del migdia i tot és a punt a la plaça de Sant Jaume amb els anfitrions, els castellers de Barcelona, els castellers de Vilafranca que encapçalen el rànquing de les millors colles i els minuts de Terrassa. Expectació mediàtica i estol de fotògrafs, balconades dels voltants i carrers adjacents plens de gom a gom, tot i la intensa xafogor del darrer dia de l'estiu. Cadascú se les idea com pot per mitigar la solellada. I per segon any s'hi escolten crits d'independència. La plaça emmudeix i el silenci és imprescindible per a la concentració a l'hora d'alçar cadascuna de les construccions en les tres rondes més la dels pilars. Des del balcó, l'alcalde, Xavier Trias, observa l'espectacle casteller. Els de la camisa vermella, que obren la diada, planten el 5 de 8 i carreguen també, en segona ronda, el 3 de 9 en folre. Els verds tenen l'honor de fer-hi el millor castell de gamma alta que mai abans s'hagi vist a Sant Jaume, el 3 de 9 amb folre i agulla. Els malves, els terrassencs, també registren una bona actuació, amb el 5 de 8 o la torre de 8. I els que ens visiten aquests dies queden embadalits i emocionats de les Human Towers, com les coneixen. Havíem sentit a parlar d'això abans de venir, però és la primera vegada que sóc aquí veient-ho i és fantàstic. Estic impressionada. A Estocolm tenim un festival des de fa 6 anys, però he sentit que aquí fa més de 100 anys. Hi ha tanta gent? Barcelona és una bella ciutat. De la fête de la Mercè. Barcelona és una ciutat bonica i les festes de la Mercè són impecables. Fa 3 dies que visc aquestes festes i avui ha estat una apoteosi. Jo havia vist alguna cosa, però no em podia imaginar que seria tan bo, tan emocionant, perquè s'hi palpa una emoció enorme. Els valors dels castells han planat durant vora 3 hores per Sant Jaume. Força, seny, esforç i, esclar, alegria, com la desfermada en les files vilafranquines. La Carla Olivella, l'enxaneta més ovacionada de nou al costat de la seva germana, la Mariona, aquesta vegada aixecadora, però antigament una de les enxanetes més triomfants de la colla puntera del món casteller català.